Hi ha persones que, sense buscar-ho, semblen atraure coses estranyes. Un amic meu, al qual diré que es diu Eloi, n'és un exemple bastant clar. És una persona culta, tranquil·la, d'aquelles que no tenen cap necessitat d'inventar-se històries per cridar l'atenció. Fa anys que viu en una casa tocada al bosc, al Brull, amb una gossa enorme i fidel que es diu Artisa. Des de fora, la seva vida sembla completament normal. Dona classes, investiga, llegeix, cuida el jardí i viu força apartat del soroll del món. Però hi ha una cosa que arrossega des de petit, un insomni molt estrany. No parla només de no poder dormir, parla de presències, de visions a la seva habitació, de sentir que alguna cosa entra quan no hauria de poder entrar, de despertar-se amb la sensació que, durant la nit, ha compartit espai amb alguna cosa que no sap descriure. Durant anys, ho va anar escrivint tot en diaris, no per fer literatura, per necessitat. Segons m'explicava en el seu dia, fa un temps va decidir revisar aquells quaderns i ordenar tots els episodis. Volia saber si hi havia un patró, si allò que li passava era només una suma de malsons o alguna altra cosa. I enmig d'aquell procés va demanar ajuda a un amic seu alemany, un home amb qui tenia confiança de feia anys i que, pel que sembla, havia investigat casos força delicats relacionats amb fenòmens estranys. No entraré en tots els detalls, però sí en la part important. Aquell home va anar a passar la nit a casa seva. La idea era senzilla: observar, registrar, esperar. Van muntar càmeres per tota la casa, sensors, una càmera tèrmica i un sistema de vigilància improvisat a la sala d'estar. Eloi m'ho explicava amb aquella barreja estranya entre vergonya i lucidesa que tenen algunes persones quan saben que el que diran sona impossible. També van fer una regressió hipnòtica, i aquí és on la cosa es va torçar. Durant aquella regressió, Eloi va descriure una escena recurrent. Ell estava estirat al llit, sense poder-se moure, mentre una boira començava a entrar per la finestra tancada. La seva gossa bordava darrere la porta, cada vegada més nerviosa, i enmig de la boira una figura anava prenent forma. Primer només era una ombra amb ulls vermells, després alguna cosa més definida. Una mena d'ésser alt, prim, amb una cara impossible i una veu que parlava en una llengua que no reconeixia. Mentre ho revivia, va començar a tremolar i a cridar. Després de calmar-se, van continuar desperts a la sala d'estar. Diu que ja era de matinada, que la neu de fora reflectia la lluna plena i la casa estava en silenci, tret del foc de la llar i dels moviments intermitents de la seva estimada gossa. Tot semblava tranquil, fins a que la gossa va començar a bordar trencant aquell silenci. No era un bordar qualsevol, era un d'aquells que no admeten dubtes. Van mirar les pantalles i al principi no van veure res, però en una de les càmeres del pis de dalt va començar a aparèixer una ombra més fosca que la mateixa foscor de l'habitació. I diu que no era una figura humana normal. Tenia forma, sí, però el contorn semblava desfer-se en una mena de boira. I llavors aquella cosa va començar a parlar. Eloi em va repetir diverses vegades una part del que deia, perquè se li havia quedat gravat al cap com una ferida. Si no recordo malament, era algo com Takshaktul Urisam Talchunmun. Segons ell, la veu no sonava només pels altaveus de les càmeres. En un moment determinat, va començar a sentir aquella veu per tota la casa. La figura es va girar directament cap a la càmera, amb uns ulls vermells intensos, i la imatge es va interferir. Els monitors van començar a xiular. I després va passar una cosa que, encara avui, és la que més desconcerta l'amic alemany que era amb ell aquella nit. La veu va pronunciar no només el nom d'Eloi, sinó també el seu, Hans. En aquell moment ja no estaven observant un fenomen. El fenomen els estava observant a ells. A les pantalles van veure com aquella ombra travessava la porta del pis de dalt i començava a baixar les escales sense tocar-les. Flotava, avançava lentament, artissa, grunyia, reculava i tornava a bordar. Van tancar-se a la sala d'estar. La gossa,
En un moment donat, es va llançar contra la presència quan aquesta travessava la porta, però ni tan sols va arribar a tocar-la. Segons Eloi, la van veure sortir repel·lida, com si alguna força invisible l'hagués llançada enrere. I aleshores va passar el pitjor. Ni ell ni l'altre home es podien moure, només podien mirar. La figura va quedar-se dins la sala, davant seu, observant-los amb aquells ulls vermells fixos. I abans que jo li preguntés res més, Eloi va tancar el relat amb una frase. El més horrible no era veure-la, era la sensació que feia molt de temps que aquella cosa ens coneixia.